títol, perquè la Pepita està molt, molt modesta, perquè l'ha titulat, en temps difícils, un xic de felicitat. Escolteu, aquest llibre és un regal. És un brollador de vida. I ara us aniré desgranant el que ha estat per mi la lectura d'aquest llibre. Mira, Pepita, jo, quan el vaig acabar de llegir, vaig escriure a raig quatre ratlles, que són aquestes. És el primer que va sortir en aquell moment. I és el que penso de debò. Aquest llibre és un regal de coherència amb l'univers. De coherència amb tu mateix. De coherència amb la part més senzilla i alhora transcendent de la qualitat humana. Al llarg de la història, moltes persones han conreat la bondat i l'amor. I ho han fet a través de l'observació i el contacte amb la natura, assaborint el silenci i gaudint amb la contemplació. Aquest llibre és una font de vida, una recepta alfabètica de benestar. L'antídot de qualsevol telenotícies, farcit d'informació negativa i desgràcies, per sort, moltes d'elles fugisseres, algunes no. Al meu entendre, podríem dir que en temps difícils un xic de felicitat és una mena de vademecum de felicitat. Mireu, si teniu cabòries al cap, mal de cor o angoixa, us convido a obrir-lo a l'atzar i a llegir qualsevol de les seves frases. Aleshores, quan hagueu fet, un dels pensaments de la Pepita, nosaltres, a la Josepa, i de tota la vida, sap el seu fill, me l'he dit Pepita, per tant, disculpeu si en algun moment li he dit Pepita o de vegades Josepa, eh? Doncs un dels pensaments de la Pepita es fondrà sota la vostra llengua, com un medicament, i tindreu el cap clar, el cor alegre i l'angoixa s'esvairà. Mireu, potser una de les frases més boniques, més senzilles, més planeres que apareixen en el llibre, de fet he fet una espigolada d'alguna d'aquestes frases, és aquesta. És, amic és una paraula bonica, és gairebé la millor paraula. De fet, si sóc aquí, és perquè ens uneix un vincle d'amistat no només amb la Pepita, sinó amb el seu fill, amb el Jordi, que de fet avui també està una sorpresa per mi perquè m'he retrobat amb un altre amic de la infantesa. Fa molts anys que ens coneixem, jo tinc records molt bonics d'aquesta família, alguns fins i tot són graciosos. La primera pizza que vaig menjar va ser amb vosaltres, Jordi, recordo una persona que ha donat bons consells, és una molt bona persona, i aquesta frase és per mi un referent d'aquest llibre perquè és el que pensa ella de bo, conrear l'amistat. Tenim al davant, tindreu al davant, una obra d'un gran valor literari. I trobareu perles com aquesta, fixeu-vos. La vida no l'hem de comptar per dies, sinó per instants. És un llibre farcit de grans reflexions. Jo li deia l'altre dia a la Pepita, mentre el llegia, a mi em recorda molt un llibre de poesia. El que us he dit al principi és ben bé així. El pots obrir per qualsevol plana, llegir-lo, una frase, dues, tornar-lo a tancar, i un altre dia obrir per una altra plana, i potser un altre dia recuperes aquella frase que vas llegir dies anteriors i per tu té un altre significat. És la universalitat de la poesia que conté aquell llibre. I trobareu fins i tot aforismes. Per mi, Pepita, ha passat a ser, t'ho dic de debò, un llibre de capçalera o un llibre de tauleta de nit. És així. I fins i tot és un manual de consulta. Permeteu-me la metàfora, és un blister de pensaments. Un blister, teniu unes píndoles, doncs aquest llibre podeu agafar un dels pensaments i us reconfortarà.
ho dic de debò, és sorprenent la qualitat literària i de quina manera més planera ha estat capaç la Pepita de mostrar-nos el seu cor. És així. Ets una gran poeta, Pepita. És així. De fet, en aquest llibre, la Pepita el que fa és generar coneixement. Ara hi aprofundirem una mica en aquesta generació de coneixement. Però és ben bé com una llibreta de camp. Jo sóc mestre, és un dels punts de connexió que també tenim amb la Pepita, el món de l'educació. I ara he vist a la Marta Estrada i m'ha fet molta il·lusió veure-la perquè fa uns anys va ser a la nostra escola i els nens la van poder entrevistar. Cuidem molt que els nens observin i dibuixin del natural i que escriguin poesia. Per als nens, el fet d'escriure poesia és començar una acció filosòfica. Són petits pensaments. És un hàbit indefugible, que de fet és una paradoxa amb el ritme de vida que portem habitualment. I el llibre de la Pepita ens esperona a poder-ho fer. Em recordes, Pepita, amb algunes pàgines, un gran amic que vaig tenir, va morir fa uns anys, amb 87 anys, i era un dels meus millors amics, que sempre anava amb una llibreta anotant petites reflexions, generant pensament. El teu llibre em recorda també situacions d'expressió oral que antigament es donaven a la plaça del poble. S'aplegaven, malauradament moltes vegades només homes, oi? Però era un moment distès en el qual persones que fins i tot eren analfabetes, però amb una capacitat de generació de coneixement increïble i que venia donat primordialment perquè observaven la natura. I també, l'altre dia Pepita comentàvem que per mi és molt intel·ligent que hagis endreçat alfabèticament tots aquests conceptes, perquè el que et convida és que els puguis desendreçar. Per tant, tot i que aquesta endreça alfabètica us porti a començar per la A, jo us convido a començar per la darrera de totes també. I veureu que ha jugat amb el pensament d'altres persones, de totes les èpoques. Per a mi, aquesta decisió com a escriptora, Pepita, és molt intel·ligent també i crec que s'adiu molt amb el que representa el teu llibre i és una font de coneixement també i un ventall cultural que fins i tot et diria, Pepita, és un llibre per poder ser llegit a les escoles a partir de cicle superior, per exemple, perquè en aquest llibre pots endinsar-te el coneixement d'escriptors de totes les èpoques. Per tant, veureu que cada paraula, cada reflexió, conté reflexions d'autors, de pensadors de totes les èpoques. Per tant, Pepita, és un pou de saviesa. Home, Pepita, no, deia, Agustí, em faràs plorar. No, no, l'objectiu no és fer-te plorar, però us dic de tot cor que m'ha sorprès molt gratament, sobretot la potència de la senzillesa de les seves paraules. Mireu, després de llegir el llibre, hi ha tres àmbits que he seleccionat i que han connectat especialment amb la meva vida. Són aquestes tres paraules, que és educació, natura i meditació. El primer dels àmbits, la natura, al llarg de les pàgines trobareu versos exquisits, preciosos. Mireu. Quan el mar silenciós i dolç avança sense ni notar-se, notem dins nostre la bellesa que ens proporciona contemplar-lo. Pepita, ets una poeta. Però no, hòstia, ets una poeta, Pepita. El fet de contemplar la natura i de poder-ho expressar, manifestar, això és poesia.
Quina connexió he descobert amb la Pepita? És aquesta necessitat de connectar amb la natura. Aquest llibre és una invitació constant a fer-ho, sense cap pretensió. Bé, sí, una, el benestar. Per tant, si no us ho plantegem mai, jo desitjo que aquest llibre us esperoni a poder-ho fer. No sé si coneixeu un divulgador, un neurocientífic, en David Bueno, que ell sempre diu que el moment en el qual es generen més connexions en el sistema nerviós, més sinapsis, és quan bades. Quan bades. És una paradoxa amb el que succeeix amb el present. I és ben bé així. Com millor ens podem sentir és quan no fem. Per això parlarem sobre la meditació. I la Pepita ha arribat a tota una sèrie de reflexions observant, contemplant i tenint unes sensacions que són ancestrals. Però per mi és un privilegiat, una privilegiada la persona que arriba a aquestes sensacions no fent. Estem parlant de benestar, de plaer, de felicitat, d'obrir els ulls a la bellesa i obrir els ulls al cosmos per adonar-te que tu ets el cosmos. Hem de ser capaços de valorar aquell préssec que ens estem menjant. De fet, Pepita, quan dius això, estàs parlant de mindfulness, d'atenció plena. La grandesa és que la Pepita arriba a unes reflexions a través de la contemplació i de l'observació. És necessari que les escoles treballin, el Jordi ho sabrà que és arquitecte, la geometria sagrada. La botànica s'ha de treballar a les escoles en relació a la geometria. És necessari. És necessari que els nens sàpiguen que el que hi ha dins d'un girassol són moltíssimes flors i que els pètals del girassol no són pètals, també són flors de la troba dels insectes. I són flors que ens porten a parlar de la unitat, no del nombre 1, sinó de la unitat. Fins i tot és un llibre que el podríeu col·locar també a l'estanteria de nutrició. Perquè hi ha consells molt adequats i amb molt sentit comú de com ha de ser una alimentació saludable, que també és indefugible si parlem de benestar. La nostra ment, com he dit, és el jardí particular mental i com a tal l'hem de cuidar, entrenar i controlar, com fem amb qualsevol part del nostre cos. Si no ho fem, es pot atrofiar. Les flors principals que hi ha són els nostres pensaments. Això és una meravella, arribar a fer aquesta reflexió. Jo fa 7 anys vaig aprendre a meditar, li vaig explicar a la Pepita. Aquest llibre també podia ser un manual sobre meditació. Vaig tenir la gran sort de fer un curs de meditació amb un mestre que es fonamenta la tècnica amb el que una persona que es va sortir de les taules fa més de 4.000 anys, en Patanjali, va desenvolupar. Patanjali, doncs, va desenvolupar tota la filosofia vèdica i d'entre els 36 més una disciplines, un és el ioga i la part mental del ioga és la meditació, i tot el que va elaborar ho va fer a través de la contemplació i de l'observació del seu voltant. La Pepita, moltes de les cites són d'en Tagore. Se diu que Einstein, si no m'equivoco, Marta, va arribar a conèixer en Tagore, i que hi ha una connexió sorprenent entre la física quàntica i l'elaboració de pensament que s'ha fet al llarg de la història amb els místics. És així. Hi ha un llibre fantàstic que és El Tao de la Física, que hi podreu aprofundir.
ens porta a la meditació un aspecte que és l'espiritualitat. I aquí també connectem i coincidim amb la Pepita. L'espiritualitat, més enllà de les religions, és necessari conrear-la. I des de les escoles s'ha de pensar com es treballa l'espiritualitat, que al meu entendre passa per aquesta connexió amb la natura. Perquè finalment volem persones que a l'hora de prendre decisions ho facin amb una consciència. I aquesta consciència, aquesta presa de consciència a l'hora de prendre una decisió, indubtablement passa per aquesta connexió. Mira, Pepita, vaig pensar en una metàfora. Jo t'imagino a tu, Pepita, sabeu els antics serenos que il·luminaven els carrers, que encenien els llums? Doncs hi ha persones com la Pepita que al llarg de la vida es dediquen a això, a encendre llums. Amb el teu llibre, Pepita, és el que estàs fent. Estàs encenent altres llums. Que en el món del coneixement, Pepita, ja ho saps, en Plutarc ja ho deia, no es tracta d'omplir els caps dels nens de coneixements. Es tracta d'omplir els caps dels nens de llum, de curiositat. La compassió, l'escolta activa, la serenor, com ho podem aconseguir? No és a través de fàrmacs. És molt més senzill, però és molt més complex. I per acabar, l'educació. La Carme Canals ho explica en el pròleg. Per cert, un pròleg molt ben escrit, molt ben redactat, ple de matisos, i fa esment a la teva vessant com a pedagoga, com a mestra. Uns moments d'estar en silenci, només gaudint del compàs de la teva respiració. Res més. Aviam si som capaços de fer-ho en una classe de quart de secundària, Pepita. Si ho fem, jo crec que ens podrem sentir orgullosos. Perquè es tracta d'això. Fixa que he escollit aquesta frase per parlar d'educació, no n'he escollit cap altra. Un apunt només, amb aquestes connexions vitals, que és increïble, no? Que ens hem anat retrobant. Jo sóc com una escola, Pepita, que el seu fundador, en Joan Triadú, la frase més coneguda d'ell és: a dins de classe sóc feliç. Has de ser feliç per fer de mestre, tu ho saps? Els nens han de ser feliços a les escoles. Quan tu parles de l'art, de seguida connectat amb Joan Triadú, perquè és el que a mi més em va sorprendre de l'escola Tau, quan vaig entrar a treballar-hi l'any 99, vaig entrar com a tutor de segon de primària, i em van dir: mira, Agustí, faràs de tutor de segon de primària, no faràs plàstica, perquè a l'escola hi ha artistes. La plàstica, l'escola l'imparteixen artistes. L'escola els beca perquè a més estudien magisteri. I al llarg dels anys, l'àmbit d'art de plàstica, hi hem reflexionat, hi hem aprofundit, i l'anomenem art i educació emocional. Quan parlo amb antics alumnes, ja siguin arquitectes, metges, mestres, filòsofs, tots em diuen: tenim un record molt especial d'aquelles classes d'art, perquè ens removien moltes coses, ens abocaven al fet creatiu, a la frustració, a l'assaig, error. I l'art forma part d'aquesta bellesa del cosmos que tots portem a dintre nostre. L'altre dia també li deia a la Pepita, després de llegir el llibre, conversant amb ella, que em va fer pensar amb una persona que és morta, que jo admiro, vaja, que és en Nisargadatta, que un senyor de la Índia que es dedicava a fabricar bidis, que és la cigarreta tradicional, analfabet. No va escriure ni una línia. I l'anaven a visitar filòsofs de tot el món per conversar amb ell. Sabeu quin era el seu mantra? Jo sóc.
Sabeu quin és un dels mantres de la Pepita? Jo puc. Pepita, en moments vitals de la seva vida, aquest mantra, jo puc, li ha permès en sortir-se'n i arribar on és ara. Per tant, ja per acabar, estem parlant, Pepita, d'una dona sàvia. Perquè la saviesa, en realitat, és això. I estem parlant d'una persona que sap assaborir el silenci. Jo també penso que és del tot necessari. I a més és capaç d'assaborir en silenci, de vegades envoltada de soroll. Moltes gràcies al Cesc, a la Marta, a l'Agustí, a la meva família, amics entranyables de molts anys. La veritat és que avui sóc immensament feliç, us ho ben asseguro. Gràcies. Bé, us posaré un PowerPoint perquè vaig escriure aquest llibre durant l'època del confinament. Clar, el primer segon dia, ostres, que fort, no? No puc sortir, no puc fer això, no puc fer jo, no puc veure la meva família, no puc veure els meus amics, què passa? Bé, sóc una persona, intento ser valenta. Dic, doncs bueno, a veure, què t'agrada fer? Doncs llegir i escriure. Doncs molt bé. El dematí, doncs, intentava, el dematí passa volant, mentre la feina de la casa, preparar-te el dinar i tal, i a la tarda, bueno, la veritat és que em faltaven hores. Estava sola, en silenci, i vaig poder treure doncs, tot el que tenia dintre del meu cor. I aquí teniu aquest llibre, amb més de 60 reflexions. Són reflexions només. I moltes les tenia dintre del cor, però altres les tenia doncs, en el meu calaix de sastre. Vaig començar a recopilar i bueno, va sortir aquest llibre. Claret, doncs, me'l van publicar. Realment, per mi ha estat doncs, fantàstic. Us posaré en dies positives perquè a mi m'agrada molt la fotografia i clar, l'estar sola a casa, jo a Caldes doncs, no tenim mar i a mi el mar doncs, m'agrada molt. Doncs, com ho feia? Doncs molt bé, em posava una fotografia del mar i aquí, doncs clar, em sortia doncs, una font de d'inspiració, no? Perquè no tenia el mar, doncs per almenys tenia el cor, no? Per poder-ho doncs, expressar, no? Començo amb la primera diapositiva, que és el mar, i posa acceptar, no? D'aquestes coses, ho podeu llegir. Us donem un espai, no ho veig gaire bé, però bueno, és igual, ja. Ho llegeixi vosaltres i després ja. La propera és l'amistat. Aquesta foto la vaig fer en un càmping de la Costa Daurada i quan vaig veure el girassol, una papallona que hi anava, ostres, vaig dir, Pepita, no respiris perquè no em marxi la papallona. I patapam. Vaig poder aquesta foto. Aquesta foto per mi és entranyable, de veritat. Volia dir una frase aquí, però me l'ha copiada l'Agustí, Tinc un pòster de molts anys a casa que diu amic és una paraula bonica, és gairebé la millor paraula. Realment és així. Jo en tinc pocs d'amics, però bons. Fa molts anys tinc aquí la Carme i la Marta Estrada, que havíem anat doncs, d'excursió quan érem molt jovenetes, perquè les dues són de Granollers, i tinc uns records realment molt fantàstics. En aquests moments tinc ja amics que ja no hi són entre nosaltres, un d'ells doncs, és el pare Ignasi Ricard, d'aquí a Claret, que era un gran amic meu, que descansi en pau i sempre portaré a dintre del meu cor. L'altre és... Aquesta foto és una,
olivera, que tinc molt a prop de casa meva, però no sé si us agradarà aquest reflex que ve del cel. Això potser és el que m'agrada més, no? És llum, i la llum per mi és importantíssima, no? Aprendre. En el llibre és la reflexió més llarga que he fet. Té 4 pàgines. Perquè aprendre és el més important que hem de fer a la vida. Aquella vella, doncs, que no es volia morir mai perquè sempre, sempre aprenia una cosa nova, és una veritat com un temple. Jo miro d'aprendre cada dia, del més mínim, mínim, mínim detall. I a la nit m'ho reflexiono. I jo crec que el que no aprengui és quan comença realment el procés d'envelliment. Quan una persona realment envelleix és perquè deixa d'aprendre, sigui l'edat que tingui. Perquè hi ha gent jove, però som vells. I això doncs, no ho podem permetre. Aquesta foto, com que no podia anar a caminar pel meu entorn, a Cales tenim un entorn fantàstic, tenim un càmping preciós, que hi vaig sempre, tenen un petit bosquet, que és el meu refugi. Ho escric aquí en el llibre, aquest petit bosquet, els arbres, toco els arbres, la pinassa, el sentit del tacte amb la pinassa, quin plaer tan immens. I ara que estem a la primavera, encara que no ho sembli, fa fred, ara ja he vist roselles, poquetes, però ja se'n comencen a veure. Quin plaer veure-les. Fantàstic. Però la bellesa, una làmpara, pot ser molt bonica exteriorment. Però a mi el que m'importa més d'una làmpara és la llum que dona la làmpara. Si no, aquesta làmpara, per molt maca que sigui exteriorment, si no té llum, què dona? Res. És una cosa material. I el que interessa és la llum, la nostra llum interior. L'Agustí ha parlat d'un home savi que no sabia ni llegir ni escriure. O el meu pare, els meus pares, el meu pare en concret, no sé si no havia anat mai a l'escola. Era pastor d'ovelles. I tenia una saviesa fantàstica. Mai li podré agrair prou el que em va ensenyar. I no havia anat mai a l'escola, però és que molt, molt gran. Ja, l'últim ja. He triat aquesta foto, que són angelets. Us els envio a tots vosaltres. Moltes gràcies. Això no estava previst, però també volem dir alguna cosa, Pepita? Mireu, amb la Pepita et vam conèixer, ja ho he explicat bé, fent música. I per tant sempre ens ha unit, amb ella sempre hem estat units per la música. Així que hem escollit com, mitjançant la música, podíem explicar alguna cosa del seu llibre. No ho hem pogut explicar tot, perquè hi ha moltes coses per explicar. Hem explicat només dues cosetes. De totes les paraules que surten, de tots els valors que la Pepita ens explica, n'hem escollit dos: l'amor i l'esperança. La primera cançó que hem interpretat es diu Amor particular, de Lluís Llach. És una cançó que ens parla de l'amor, de l'estima, de l'enyorança.
i del comiat. És una cançó que ens parla de la relació amb les persones i amb la vida i com això ens ha de donar una gran estima. La cançó que ara he tallat, que anàvem a fer i ara la continuarem, es diu Yucali i parla d'esperança. Us vaig a llegir tres frases sobre la cançó Yucali i sobre com es relaciona amb el llibre de la Pepita. Yucali és una illa gairebé a la fi del món, la terra on desapareixen les ansietats. És el país dels nostres desitjos. És la felicitat, el plaer, el paradís perdut. Yucali és una cançó, un tango habanera, del compositor alemany Kurt Weill i amb lletra de Roger Fermer. Va ser composta l'any 1935. En aquella època, amb el nazisme, el món havia començat a canviar. Yucali és el paradís on refugiar-se d'una realitat cada cop més terrible i damunt. És l'esperança. Allà on no hi ha dolor, on no hi ha injustícia. És l'illa de mai mai. Però sabeu què ens diu Yucali? És una cançó una mica trista, però amb un rerefons en realitat molt esperançador. Diu que Yucali no existeix, que aquesta illa és una fantasia, és un somni, no hi arribarem mai. Yucali ens diu que aquest estat de vida, aquest estat de sensació i d'emoció està en cadascú de nosaltres i que som cadascú de nosaltres el que hem de construir el seu Yucali. Una mica el llibre de la Pepita ens ve a dir una mica el mateix missatge de Yucali. La felicitat, l'esperança, l'amor està en com cadascú de nosaltres la podem construir. Gràcies per tot.